Dits, de Gabriel Ferrater. Llegit per Carlos Pérez, de l'Escola Xalest. Lleugera s'iniciava la pluja d'una nit. Lleugers es confiaven els teus dits entre els meus dits. Un instant menut d'adeu. Oh, només per dos dies? Em somreies a través dels llagrimets que plovia damunt del teu abric de cuir. Tremolor dels bruscos túnels, però amb tempets, cor confús. Aquesta nit faig engrumes amb la traça del record que tinc els dits, buits, dos dies. Van premer l'ombra del toc dels teus dits quan te'n perdies.